Avui anirem al fons del mar i ho farem amb Isaac Vives, que hi baixa tot sovint, i és que la seva passió és la pesca submarina. M'encantaria que poder transmetre les sensacions que es tenen a dintre l'aigua, perquè és increïble, enganxa, no te n'adones del temps. Un cop estàs a dintre l'aigua, va passant, te n'adones perquè el sol desapareix. I amb la pesca el que tu fas és integrar-te dintre del medi per confondre't amb un peix més. No? Tu interactues amb aquest ambient, amb aquest medi. Fas que el peix se t'acosti a tu, no? Vas tu a buscar-lo i estàs fent que aquell peix confiï en tu. No? El més important de la pesca submarina és que t'aporta moltes coses, un esport molt complet que t'aporta físicament i mentalment. La pesca submarina consisteix en pescar amb una pesca amb apnea. Bueno, i consisteix en això, no? En aguantar el màxim, no el màxim de temps, sinó en el mínim de temps possible agafar un peix. Hem de pensar que la pesca submarina és molt selectiva, és la pesca més selectiva. Jo no sento que estigui fent mal al mar, en el sentit de que, bueno, això de tot un banc de 200 peixos o de 50 peixos, jo n'agafo un. Intento dedicar-hi el màxim d'hores possible, perquè t'ho requereix. L'apnea et requereix una constància, com a mínim, setmanal. Llavors, jo intento anar el màxim possible. Tant pot ser un cop a la setmana, dos, tres, quatre... De fet, la meva vida gira una miqueta entorn a aquest esport. No? He adaptat la meva vida, la meva feina, tot gira al voltant d'això. Intento anar a l'aigua el màxim que puc. Bueno, una eina imprescindible per la pesca és el fusell. N'hi ha de molts tipus de fusell. Aquest és de capçal obert, perquè el tipus de pesca que jo faig va molt millor aquest fusell. Les aletes són de carbono, són una miqueta més llargues del normal i estan ja pensades per aguantar. Tenen molta empenta, t'empenyen molt a dintre de l'aigua i quan baixes molta profunditat et desenganxen ràpid al fons per poder pujar. Traje d'hivern és imprescindible per no passar fred i aguantar durant tot el dia poder pescar tranquil·lament sense estar patint. Sense el traje es nota moltíssim. Fer més de 10 baixades a 10 metres sense traje, bueno, acabes tiritant en 5 minuts. Sí, sí, es nota moltíssim. És una eina imprescindible dintre de la pesca. I el ganivet també, per si te trobes algun fil, te trobes enganxat amb alguna cosa, també és imprescindible. I ara anem a canviar-nos i tirem la barca per la rampa i ja podem sortir a pescar. Els trajes que fem servir per pescar són molt elàstics i estan pensats per durar molt dintre, per estar moltes hores dintre de l'aigua. És com una segona pell. Un cop el tens ficat i fas la primera baixada, se t'arrapa el cos i si estires, estires la pell. Si tinc 3 hores i vaig, si tinc tot el dia sencer, això acostumen a ser jornades molt llargues. A l'hivern s'escurça pel tema de que el sol se'n va abans. A l'estiu, en canvi, pots començar a les 9 del matí i acabar a les 9 de la tarda. Que sóc 100% aficionat a la pesca submarina farà des del 2005-2006, no fa molts anys. Ja no és 10 quilos perquè el traje aquest és molt, molt gruixut i per restar la flotabilitat aquesta t'has de posar molts quilos. Tenia un tiet amb el qual anava al càmping. Tenia l'afició d'anar a l'estiu, doncs, agafar el fusellet petit o el trident i anar a buscar 4 pops, 4 sèpies, i jo em llevava amb ell, si era molt d'hora, no sé si eren les 6 del matí o així. Llavors un dia, per casualitat, vaig veure per internet un vídeo d'un pescador submarí que agafava un peix i em vaig informar i vaig veure que feien un curs de pesca submarina. Em vaig apuntar i a partir d'aquí vaig començar a conèixer gent del club, anar amb ells, em van començar a ensenyar. Un cop ho proves, veus que això no s'acaba, no té fi, no? Veus una cosa i quan comences a interpretar el que està passant a dintre l'aigua, quan comences a veure per què el peix està aquí, no està allà, per què els peixos es mouen com es mouen, per què et miren, per què... L'apnea consisteix en això, en agafar aire i aguantar el màxim de temps. Tot això és mental, perquè el nostre cos està preparat per aguantar molt de temps. Intentar oblidar-te de tot el que tens al cap, i baixar i observar. El cos, amb el temps, t'avisa que tu et falta aire i et coneixes a tu mateix i t'està dient, escolta,
ojo, que d'aquí a poc has de començar a pujar, eh? I tu quan notes això, doncs ja comences a pujar. I llavors hi ha imatges que a vegades, per si soles, les has de disfrutar. Et permets el luxe de no disparar a vegades per gaudir d'una imatge que saps que això no és normal. Un arrossegador agafarà tot el banc. Jo n'agafo un i, ostres, si vaig 100 cops a l'any, no pesco els 100. Agafo potser 20 cops n'agafo peix. No s'entén que en una reserva no integral es permeti pescar amb canya, es permeti les pesques artesanals i, en canvi, a la pesca submarina ni tan sols se'ls permeti entrar dintre, els hi permeti pescar, no? Vull dir, quan nosaltres potser som els qui menys mal fem, no? Dins el fons marí. És una miqueta el regal, no? La recompensa a vegades de totes les hores que hi has dedicat, doncs, bueno, mira, un premi. El regalo, el comparteixo amb els amics, me'l quedo per mi, el disfruto. M'agrada molt disfrutar del peix, sí, sí.